No, sí. Deixeu que anem també cap al Parlament de Catalunya. Estàvem pendint de poder parlar amb lana Figuera, que és qui està seguint aquesta segona sessió del debat de política general. Anna, bon dia. Aquí hem pogut escoltar ja a Oriol Junqueras. Hem sentit algunes de les coses que he dit, però tu ja has pogut sentir, suposo, quina ha estat la resposta del president Mas. Així que explica'ns. Sí, ha sigut un discurs el d'Oriol Junqueras. Jo diria que un pèl dur, intens, també la rèplica del president Mas, i fins i tot Oriol Junqueras ha posat en dubte tota la voluntat del president Mas de convocar aquesta consulta. Però anem per parts. En primer lloc, Oriol Junqueras s'ha ofert obertament al president Artur Mas entrar en el govern per diu blindar la consulta. Una proposta que el president ha assegurat que en els propers dies en parlaran més seriosament, que aquest no és el lloc per parlar-ne, però que s'ha mostrat content, donat que en els darrers dos anys i mig, doncs, des d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, doncs, no havia volgut entrar. Ara diu que d'això en parlaran. Però l'altra qüestió, que ha estat la més intensa, la més espinosa, probablement la més dura, és si es farà o no es farà una consulta. Oriol Junqueras ha posat en dubte la voluntat de Mas de fer-la. El que ha assegurat és que potser, si no la vol fer o no la pot fer o es dilata la qüestió més enllà del 9 de novembre, no té per tenir la confiança dels ciutadans i Artur Mas ha dit que no farà cap pas enrere, que la voluntat hi és, la proposta hi és, que per això hi ha hagut un pacte de tots els partits, que la confiança i la unitat ha d'estar i ha de continuar. Ara bé, que en aquest procés hi ha una quarta via nova a Europa per explorar, perquè fins ara tots els processos d'independència d'altres països europeus s'han fet o bé per violència, que és un camí descartat, o bé perquè ha explosionat, diuen, eh, un estat i, i s'han format altres estat o bé per la via de l'acord, cosa que no és el cas perquè en Madrid tot fa pensar doncs, que no hi haurà cap acord. Artur Mas s'ha compromès a que la consulta eh, doncs, es faria, però que s'ha de fer, reiterant, amb garanties. escoltem lo si us sembla bé. És el que ens vam comprometre amb els nostres programes electorals, ens vam comprometre amb la declaració de sobirania, ens vam comprometre amb l'acord del 12 de desembre. La unitat, el consens, ja existeix i el que cal és preservar-lo. El que cal és complir els acords. I tots els que veu votar la declaració de sobirania i tots els que veu signar l'acord del 12 de desembre sabíeu que el govern espanyol no us aplaudiria quan anéssim a votar. Ho sabíeu perfectament. I sabíeu que probablement, almenys això és el que assegura el govern espanyol, el Tribunal Constitucional, que no és un òrgan legislatiu, sinó que és un òrgan interpretador del marc legislatiu, no us ho regalaria. Ho sabíeu. I si ho sabíeu, heu de ser conseqüents amb allò que veu votar i amb allò que veu signar. I si no ho sabíeu, si de debò ens voleu fer creure que no ho sabíeu, em sembla, amb tota la modèstia de la qual sóc capaç, que no us mereixeu la confiança dels ciutadans. Moltes gràcies. M'han dit que volien ser el govern. Bé, això està bé. Si és per blindar la consulta, jo li diria que la, la consulta ja ho està de blindada. Jo li diria, si volen ser el govern, ha de ser perquè tots junts, i no només els que estiguem en el govern, hem de procurar que quan es faci aquesta consulta, que es farà, la resposta sigui vàlida a tot arreu i no hi hagi ni un sol dubte en lloc de què volen els catalans i els catalans. El president Mas també ha afirmat que en els propers dies doncs, convocarà tots els partits que són favorables a aquesta consulta del 9N, la consulta del 9 de novembre, intentant també revalidar doncs, aquella fotografia que, que ja vam veure el desembre de l'any passat, Lídia. Però, com podeu veure, aquest ha sigut un debat, un discurs d'Oriol Junqueras i unes respostes també del president Mas d'un doncs, to força, força elevat, per no parlar, també que s'ha citat a Rousseau, s'ha citat a Cang... A mi, extensió, i s'ha si no no, citat Stuart Mill, o sigui que el nivell ha sigut alt. No, no, realment la part final, sobretot, del discurs de Junqueras, fins i tot amb aquests silencis allò per enfatitzar, realment com a mínim és el trosset que hem sentit, eh, Anna, tu que l'has pogut sentir tot, però sí que, sí que donava la impressió que, que ha estat intens i no sé si tens. Sí, un, un, un pèl tens, sobretot perquè per part d'Oriol Junqueras no se li ha vist cap somriure. Quan ha acabat aquesta primera intervenció, que és la que hem escoltat, doncs ha marxat gairebé sense dir ni moltes gràcies, que és el que s'acostuma a dir protocolàriament. Eh, també a la segona intervenció també ha marxat sense dir res. Només un petit somriure li han pogut veure al president Mas, però realment ha sigut una mostra pública d'aquesta desconfiança que sembla que és palesa o que continua sent palesa dins d'Esquerra Republicana de si Mas eh, tindrà o mantindrà la seva paraula de convocar aquesta consulta, al... no, de, de convocar-la sí, però de fer-la el 9 de novembre. Mas, públicament també, doncs li ha dit que sí, que ah. que, que es compromet a convocar-la, però hi ha d'haver les garanties necessàries i que això ho han d'acordar tots. Ara, en aquests moments, Anna, qui està parlant? De sí, es Ara està parlant el PSC Miquel Iceta, que és la primera vegada que parla des que és líder del Partit dels Socialistes Catalans. Ens escoltarem a veure a veure quina és la seva intervenció. Recordem que els socialistes aquest divendres votaran a favor de la Llei de Consultes, però a cada moment aquí es quedaran. Doncs, gràcies Anna, Seguim presents en aquest debat de política general, a